Un país que no tingui idees clares, doncs no va bé. Jo diria que en algun moment, en aquests últims temps, Catalunya ha demostrat no tenir idees clares. I alguna de les coses que ens passen és que no tenim idees clares del que som, del que podem ser, del que volem ser, de l'entorn que ens volta. Ni del nostre projecte, no? Bé, això doncs en tenim culpa tots. Jo almenys crec que tenia la meva part de culpa, naturalment, no he estat pas un personatge anònim. Valors, bé, ja són els valors, les actituds, les actituds ve després, perdó, les conviccions, vull dir, creiem en alguna cosa i això que creiem ens és útil, no ens és útil, cap un ens porta, no? I finalment les actituds, que avui no en parlarem, potser sí, perquè de fet tot va lligat, idees, valors i actituds van lligats, poc o molt. Les actituds és perquè finalment l'èxit i el fracàs d'un país o d'una persona doncs depèn molt de la seva actitud, de la seva autoestima, de la seva confiança, de la seva energia interior, depèn d'això. En Ferran Martínez, que ha estat un gran jugador de bàsquet, un pivot molt important de la joventut de Badalona i de Barcelona, té un llibre i té uns articles molt interessants, diu tot és per qüestió d'actitud. Per jugar un partit de bàsquet, el primer que cal és que aquell equip tingui una actitud guanyadora o almenys positiva. Diu, som-hi, anem-hi. Bé, i això és el que jo he mirat de dedicar-me i concretament aquests amics del Valor s'hi van fixar i van dir, vine, i vaig venir fa 4 anys i ara avui torno no sé aquí amb molt de gust. La primera cosa que hem de veure és si convé que n'hi hagi de valors o no, i quina mena de valors, no? Jo em referiré a la situació que es troba aquesta discussió sobre valors molt per sobre, primera perquè el temps és breu, segona perquè requeriria, simplement perquè el temps és breu, naturalment. Però ara us llegiré una frase, perquè hi ha un dubte sobre si cal que hi hagi valors. I a més, sobretot, hi ha una gran discussió sobre quina mena de valors cal que hi hagi. Això sobretot, no? Per exemple, es parla molt d'en Bauman, perquè el Bauman diu que estem en una societat de valors líquids. És a dir, ve a dir, miri, doncs, tradicionalment, doncs, els valors eren una cosa consistent, una cosa que es podia tocar, que tenia cos, i avui no. Avui són líquids, com aigua, no? Van, flueixen, es desfan, es recomposen, es tornen a desfer, i ve a dir, doncs, aleshores, com a conseqüència d'això, doncs, els valors no tenen consistència, perquè són líquids, l'aigua no té consistència. I no duren, i no són sòlids, no és sòlid. Això, a casa nostra, i té una sèrie de llibres sobre això, a casa nostra, això hi ha sectors, alguns sectors, que en parlen com si consideressin que el fet que els valors avui siguin líquids fos un gran progrés. Es comprèn que hi hagi hagut, no a casa nostra, sinó a tota Europa, una certa relativització dels valors, perquè hi ha hagut moments de la nostra història en el qual els valors no solament han estat sòlids, sinó que han estat valors, diguem-ne, molt rígids, no? Molt coagulats, no? Molt durs. I això ha portat a grans conflictes. Per tant, té la lògica que com a reacció espontània o bé com a reacció, diguem-ne, reflexiva, per tal d'evitar que l'excessiva rigidesa dels valors porti a grans, o tremendes, de vegades i terribles, confrontacions, doncs s'hagi volgut, diguem-ne, relativitzar, liquificar una mica, flexibilitzar els valors. El que passa és que, esclar, com sempre passa, alguns podem pensar, i jo penso, i Bauman pensa, que aquesta reacció ha estat excessiva i negativa. Per què es passa això? Vull dir, no hi ha durada
i no hi ha consistència. No hi ha donada consistència amb la fidelitat, és a dir, el valor de la fidelitat en el que sigui, amb una idea, amb un partit, amb una fe, amb una parella, dintre de la vida familiar. A la família no hi ha la parella, sinó la família, els parents, tot plegat, doncs requereix durar i requereix consistència. Però valors en aquest sentit avui, doncs, com el mateix Bauman ho diu en unes declaracions que va fer no fa gaire aquí a Barcelona, a veure si les trobo, perdoneu, a veure si ho trobo, això sí, diu: hoy el matrimonio es un contrato basura. Declaracions a La Vanguardia el dia 15 de desembre del 2005. És un contracte basura. Es pot pensar moltes coses del matrimoni i de la família, no? Que evidentment és una víctima de la liquidesa dels valors, la família també, no? Però quan arriba això és un contrato basura. Home, em sembla que inclús aquells que més, diguem-ne, menys, o molts almenys, molts que menys volen donar un sentit massa rígid, els hi deu fer una mica d'angúnia pensar que el matrimoni pot convertir-se finalment en un contracte basura, que no dura 15 dies. No hi ha cap responsabilitat ni de l'una envers amb l'altra, ni amb la descendència que hi pugui haver. Això, naturalment, portat, doncs, amb una situació, no dic límit, però en tot cas, vull dir, una mica avançada d'aquest plantejament líquid, d'això. Ell parla d'això, de la fidelitat, de la constància, del compromís. Compromís no pot ser líquid. I ara aquests dies s'ha presentat les memòries d'en Benet, no? En Benet explica que el 27 de gener de 1939 els tropes franquistes havien entrat a Barcelona el dia 26. Però a Sant Andreu va entrar a la plaça de Catalunya, van agafar la telefònica i la ràdio i les casernes i tot el que havien d'agafar. Però a Sant Andreu van arribar l'endemà. I l'endemà al matí ell, doncs, des de la finestra de la seva cambra, va veure com pel carrer Major, pel carrer Gran de Sant Andreu passaven els tropes franquistes que sortien de Barcelona i s'anaven cap amunt per venir a Mataró. Mataró van entrar, Mataró, Premià de Mar i Premià de Dalt, que són els dos pobles, van entrar el dia 27, no? En Benet, des de la finestra, veu passar a les tropes, i aleshores ell entén el que passarà, entén el que ha passat, ja ho he entès el que ha passat, però aleshores el colpeja, ho veu, ho toca, no? Li cau vinagre sobre la ferida. I aleshores ell explica que pren un compromís. Diu, jo ara dedicaré la meva vida a veure com podem superar això. Això no en té res de líquid. Vull dir, si en Benet ja diu, mira, doncs qui sap això, tot és relatiu, tot fa i es desfà, tot va i ve, etc. En Benet hauria pogut fer moltes coses, d'altres coses hauria pogut fer estraper-lo i fer diners. Però no hauria pogut lluitar durant el 39, durant gairebé 70 anys de la seva vida contra allò. Bé, passa que pot haver gent que diu que tampoc cal lluitar contra allò. Molt bé, però hi ha gent que pensa que sí, no? A Catalunya hem d'insistir una mica en això, i a més hem d'insistir en una cosa, perquè es parla del Bauman, com que a Catalunya, el que en podríem dir, la mentalitat antisistema és molt forta, la mentalitat molt crítica, molt autocrítica, és molt forta, amb facilitat això, dir, escolta, això el valor relatiu, vull dir, tant li fa, una vegada d'un pam, perquè és ben assumit i ben intel·lectualitzat i fins i tot és progre. Per tant, val la pena que digueu una cosa. El Bauman, quan explica això, no ho diu content, No ho diu content. No diu el matrimoni, poder el matrimoni, mira, és una cosa d'aquelles... No, diu un contrato basura. O sigui que, vull dir, ja està clar que a ell no li agrada això. Això que ell descriu. Perquè de vegades aquests moments se'ns presenta el Bauman, però com el Bauman ja ens diu això i això. No, el Bauman diu que sí, que anem per aquí, que va per aquí, però no diu que això sigui bo. Y diu, lo único sólido en mi vida es mi mujer, desde hace 60 años.
I segueix i diu, necessitem, això ho diu el diari, no m'ho invento jo, necessitem referències sòlides, no ho diu el diari, perdó, ho diu en Bauman. Necessitem referències sòlides, però al nostre entorn tot ha esdevingut líquid. La noció de compromís, que era l'eix de la confiança mútua en tot el que sigui, des d'en Benet, amb el seu compromís fins jo i la meva dona, en la nostra convivència, que era l'eix de la confiança mútua, s'ha convertit en una cosa paleolítica, perquè dificulta la modernització compulsiva, etc. Ara, clar, la primera pregunta que ens hem de fer, vull dir, cal que n'hi hagi de valors? O si parlem de valors, hem de parlar de valors per dir que potser no cal que n'hi hagi, o que siguin tan, diguem-ne, tan prims com el full de fumar, no? O com l'aigua. Bé, aquest és un primer tema que jo es poso a la seva consideració. Evidentment afecta tota la vida social. La vida social, és el sentit pròpiament dit de la paraula, afecta els valors cívics, afecta, evidentment no cal dir, diguem-ne, totes les vivències religioses i les vivències patriòtiques i fins i tot les vivències molt en la línia del concepte de família i del concepte de compromisos personals de tota mena, no? Compromís amb el treball, compromís amb la societat en general, etc. Bé, aquesta és la primera cosa que ens hem de plantejar. Cal que n'hi hagi de valors. I si hi ha valors, han de ser valors consistents o no. Segona cosa, deixem el Bauman. Jo vaig escriure en aquesta butlletí electrònic que publico i al qual abans se li he fet referència. Jo deia, reflexionem sobre unes quantes frases, deia. Sense un urgent i ofensiu... Una frase, després els diré l'autor, no? Sense un urgent i ofensiu debat sobre els valors, correm el perill de que es reforcin les tendències egoistes, enemigues de la vida i negadores del futur. Qui ho diu, això? Això ho diu un senyor que es diu Otto Schily, que era ministre de l'Interior del govern alemany a l'època del govern socialista verd, que era un home que venia de l'ala esquerra del Partit Socialista Alemany, del Partit Socialdemòcrata, que fins i tot, sense que això volgués dir que participés gens ni mica d'aquella manera de pensar, va ser l'advocat defensor de la banda Baader-Meinhof. La banda Baader-Meinhof va ser una banda terrorista, no és que ell participés dels plantejaments terroristes, però considerava que, bé, i era vàlid, que aquella gent tenia dret a que algú els defensés i s'hi va jugar molt el tipus i molt la imatge i un cert prestigi davant de segons quina gent, no? Per tant, no és de dretes. Ho dic perquè, esclar, tota la defensa de valors que es pugui fer des del punt de vista dels valors no líquids, avui fàcilment se li posa l'etiqueta això és de dretes. I el que acaba sent reaccionari, ja ho és no tenir valors. Perquè una societat per anar endavant necessita valors. Ell, opinió meva, i d'en Schily, ministre socialdemòcrata molt íntim del Schröder, que venia dels Jusos, que eren les joventuts socialistes d'Alemanya, sí, que havien sigut molt radicals, etc. Segona frase. A la pràctica, una societat permissiva, en la qual no hi hagi normes, per dir-ho així, que no estableix fronteres, diu, ni barreres morals, porta finalment a la destrucció de la llibertat. De qui és aquesta frase? Del Helmut Schmidt, canciller socialdemòcrata, home a més d'un gran prestigi intel·lectual i d'una gran consistència ètica i gens líquid. I aquest diu, escolta això, i com això doncs podríem anar seguint, vull dir, pensem, no ens diu el mateix, però gairebé que no resisteixo a la temptació, perquè no és ben bé, no parla només de valors, no? Parla només de valors. La Victòria Camps, senadora socialista que va ser en el seu moment, sí que vaig subratllant això, perquè és massa fàcil la crítica de dir, tot això és antic. Suposant, bé, si ho és el Helmut Schmidt, la Victòria Camps diu, enfront de l'incivisme calen més normes i
i més coacció. Això no ho dic ni jo, ho diu la Victòria Camps. I diu, l'existència de regles és necessària, entre altres coses, perquè crea un sentiment de vergonya mal eficaç. Cal que la gent se senti avergonyida de fer una cosa que està mal feta. Escolta, no ve d'aquí, és igual, home, no és igual, home, tothom que faci el que vulgui. Això diu la Victòria Camps, doncs que no. Que això és antisocial. I va contra l'ètica, segons ella. Bé, naturalment, ara jo poso tant l'accent en aquest tema, diguem-ne, de frases que venen de gent de l'esquerra per defensar-me del que és immediat sempre, no? En Pujol ha fet un discurs conservador. Bé, aleshores, no, vull dir, escolti, de gent que no és socialista que diu això també, per exemple, el president de la República Federal Alemanya, en Köhler, que aquest és demòcrata cristià, també té frases d'aquest tipus sobre el sentit de la responsabilitat, la gent s'ha de sentir responsable, de la família, de la moral de l'esforç, és una de les manies de la meva fundació, per cert, la moral de l'esforç, i de molta altra gent, evidentment, de la mentalitat del bé comú, etc. Per cert, com que ha de sortir la paraula família, que no havia parlat fins ara, diguem-ho que també, vull dir, si volen, després els puc posar tot un reguitzell de frases de gent de l'esquerra, o de la suposada esquerra, perquè al final no sabrem on està una cosa i una altra, a favor de la família. El Schröder, si no referem la família, no referem l'economia. Conseller socialdemòcrata. El Saramago. Saramago és un premi Nobel portuguès, comunista, un dels pocs, segons ell, un dels poquíssims comunistes que queda, ho deia ell, un homenatge que va fer, al qual vaig assistir, al qual vaig parlar d'homenatge a en Carrillo, ell hi era, i després de parlar jo va parlar i recordo, no? I va dir, escolta, aquí, que estava tot ple de gent del Partit Comunista Espanyol, del PSUV, etc. Diu aquí que, i d'en Carrillo, i d'en Carrillo també, esclar, diu aquí, em sembla que l'únic comunista que queda soc jo. I havia sigut un comunista stalinista, tot això compatible amb que era i és una boníssima persona. Però el Saramago diu, escolti, quin problema tenim amb l'escola? Diu ell, està escrit per ell, no? Doncs que la família ha deixat de complir amb els seus deures tradicionals. Això dit per mi queda d'un car que ha pujat. Però dit per Saramago, que era un comunista stalinista, doncs ja fa efecte, no? Per cert, aquí els mitjans de comunicació que vagin en compte, perquè són molt acrítics. Si ho dic jo, els mitjans de comunicació diran que això és reacció pura, i si diuen Saramago, què faran? Callaran. Quan dic els mitjans de comunicació vull dir molts mitjans de comunicació, no tots. Molta por, molta covardia, molt voler quedar bé. I això són falsos valors, voler quedar bé, saben? Ja no arriba ni a líquid. No arriba a deshonestedat. I això, doncs, s'ho ha de preguntar a molta gent, no? I ens hem de preguntar tots plegats, no? Molta gent. Bé, què més els hi puc dir sobre això, no? Perquè hem d'afinar, no? Vull dir, que potser, doncs, com que ja m'he excusat abans que faria una mala conferència, doncs ara ja ho puc permetre tot, esclar, ja els he avisat, no? Ja els he avisat, no? Per cert, us he portat una pila de llibres que potser ja teniu, d'aquests que fem entre bueno, jo hi participo com a ESADE en aquest cas, ESADE i la Fundació Carulla i tal. La Maria sí que ho sabia, jo no, però la Maria sí. He portat 7 llibres, bueno, i parla d'això, no? Parlem allà d'això, no? Una cultura que tenim aquests moments molt hedonista, que barra el pas als valors col·lectius, als valors socials, que no agafa el compromís i la solidaritat
no són esporàdics, l'abnegació i l'esforç no són valors a la baixa, etc. Totes aquestes qüestions, no? I el culte a la llibertat, que és molt típic de la nostra societat actual, però Sartre, i poso un altre gran, diguem-ne, papa, diguem-ne, indiscutible del valor no convencional, deia que la llibertat havia de servir perquè cadascú assumís la responsabilitat pròpia. Això és la llibertat, La llibertat és poder fer el que vulguis, però naturalment ets responsable del que fas. Com que ets lliure, pots fer el que vulguis. I tens dret a fer el que vulguis, però ets responsable del que fas. I de les conseqüències del que fas. Bé, tot això són coses que hem d'anar mirant de salvar, no? A vegades això es revesteix de paraules molt vàlides, és a dir, paraules positives que tradueixen conceptes positius, altament positius, però clar, tot pot degenerar. Aquí, per exemple, l'Elzo, que és un sociòleg basc, que segurament coneixeu i d'un gran prestigi i molt ben considerat en els sentits, diu, escolteu, un dels grans valors moderns, els que ara estan de moda, etc., és la tolerància, d'acord. I a més, cal tenir present que més d'acord encara perquè venim d'èpoques ara ja comencen a ser bastant llunyanes, vosaltres no ho heu viscut, això, per exemple, no ho has viscut, jo sí, però vosaltres no. D'intolerància, venim d'èpoques d'intolerància, no? Ara, ell diu, la tolerància, diu l'Elzo, no pot consistir en deixar fer perquè em deixin fer, no? Una tolerància passiva. No pot ser el resultat d'una indiferència, tant me fa això com allò. La convivència, no cal dir que és un valor suprem, és un valor suprem en tota la societat, però no consisteix en dir tot m'és igual, tant me fa una cosa com l'altra, i la tolerància no es vol dir a mi m'és igual això no com l'altre, és a dir, jo convisc amb un que no pensa com jo, però per conviure amb un que no pensa com jo no cal que jo deixi de pensar en el que penso. Si la tolerància i la convivència és en què jo deixo de ser el que soc per diluir-me, per fer-me líquid, bé, aleshores arribem a una situació, diguem-ne, de dilució total, no? De manca de consistència en tot. Bé, això són... Quedi clar que tot això, ja dic, que en part és reacció d'actituds excessives que hi havia hagut. I, a més, per tant, comporten aspectes positius. Per exemple, un bon amic meu, que havia sigut ministre d'Educació francès i que va estar aquí no fa gaire, convidat per nosaltres, deia, no fa por amb unes declaracions que va fer a La Vanguardia, ninguno de mis estudiantes moriría avui por Dios, por la patria o por la revolución. Bueno, està bé, perquè hi ha hagut molta gent que ha mort, vull dir, potser excessivament, i potser innecessàriament, i potser, doncs, també finalment per Déu, per la pàtria, per la revolució, entesos d'una manera absolutament esbiaixada. Per tant, ja està bé. Està bé. Val a dir que jo recordo que una vegada parlant amb un dels meus fills li vaig explicar que durant la Guerra Civil Espanyola hi va haver una vegada que es deia les Brigades Internacionals. I què eren les Brigades Internacionals? Les Brigades Internacionals van ser 30 o 40.000 homes i dones, homes i dones, 30 o 40.000, potser van ser més, no ho sé, igual, però van ser una pila de gent, que van venir a fer la guerra, voluntaris, que vivien a Nord-Amèrica, que vivien a França, que vivien a Holanda, i van dir, Espanya hi ha una guerra contra el feixisme, hi ha una guerra contra tal, i aquests que eren professors universitaris, o que eren treballadors manuals, o que eren metges, o que eren estudiants, o que eren barcabors, doncs, bon dia, doncs van deixar la seva càtedra, van deixar la seva feina, van deixar un artista, van deixar els seus pinzells, i van comparèixer a Espanya, a canvi de què? A canvi de res.
Evidentment, d'aquests 30 o 40.000 o 50.000 n'hi havia uns quants que eren funcionaris del Partit Comunista, que eren gent molt exiliada i molt perseguida per tot arreu, que gairebé no sabien on anar a raure, tot d'acord. Però hi va haver molta gent, inclús aquests tenien el seu mèrit, naturalment, perquè venien aquí i aquí morien. Almenys una part no poca. Però aquesta gent va venir i va dir, això, em deia el meu fill, això és inconcebible. És increïble que avui per una guerra que es fa no sé on, avui es diu un altre moviment, que és positiu, no? I que són les ONGs. D'ONGs n'hi ha de tota mena, també un dia caldrà passar al rasclet, amb això, no el rasclet, el sedàs, n'hi ha de tota mena. Però bé, n'hi ha una pila que està molt bé, hi ha gent molt generosa, que se'n va, home, no s'hi va jugar la pell, normalment, però també té molta generositat. Però és increïble que vinguessin 40.000 persones així, perquè hem de lluitar contra el feixisme. A canvi de què? A canvi de res. Bé, això ho dic de passada només per veure el canvi de mentalitat que hi ha hagut, no? Perquè aquesta generositat formava part de també aquelles idees excessivament sòlides que hi havia. No? Vull dir, alguns d'aquests brigadistes després van ser torturadors en el seu país. Perquè tenien una idea, concretament en els països comunistes, alguns d'aquests brigadistes després van ser dictadors cruels. O sigui, venien no només per generositat, sinó per fanatisme. Per tant, o per ideologisme molt portat a l'extrem. Per tant, tot té sempre, tot té la seva cara i la seva cara bona i la seva cara dolenta, no? Però, bueno, en tot cas, es va veure, a través d'això, diguem-ne, aquest canvi que hi ha hagut, no? He de plegar ja o encara... No, pots seguir. Puc seguir encara? Jo suposo que no enganyo ningú quan els dic que jo soc partidari que tinguem valors sòlids, no? Suposo que ho han endevinat, això. Sí. I, per exemple, per parlar d'una cosa actual, i a veure si la trobo, a veure si ja els he dit que això no aniria bé avui. Carai. Bueno, perquè analitzem el que em sembla a mi que hauríem de mirar d'enfrontar aquest tema dels valors d'una manera equilibrada, no? Fem allò que abans, quan jo era petit, a l'escola deien lecció de coses. Agafem un fet d'avui i analitzem la manera com s'interpreta per part d'uns i per d'altres, no? Ara, a Catalunya, hi ha una cosa de la qual participa molta gent, jo mateix en participo potser d'una manera una mica diferent que d'altres, però en participo, perquè és allò que se'n diu una obamania, no? Tothom l'Obama, molt bé. I, doncs clar, analitzem què diu l'Obama, perquè hi ha gent que, naturalment, com que hi ha molt de l'antiamericanisme a Catalunya, i sobretot hi ha molt anti-Bush, etc., doncs l'Obama el veu exactament com l'anti-Bush, una manera de justificar el seu antiamericanisme, perquè bueno, hi ha un antiamericanisme que potser és vot, etc. Però jo em sembla que valdria la pena que veiéssim què diu. Perquè l'Obama, en contra del que a vegades potser alguns qualifiqueu, no és partidari dels valors líquids. En absolut. Ni el Partit Demòcrata és partidari dels valors líquids. Tots ells defensen els valors sòlids i, naturalment, no cal dir-ho, els valors sòlids americans. Els valors sòlids americans. I, com que ja dic, avui està molt, si la gent s'hi fixa molt amb l'Obama, mirem el que diu, no? Per una banda, el discurs de l'Obama és un discurs molt religiós.
És a dir, el fet religiós, els valors religiosos hi són molt. En allà tot el discurs polític americà, republicà i demòcrata és molt religiós. Jo de vegades, un incís, diuen, però em diuen, per això dels valors líquids, això dels valors líquids és de tot el món. Per tant, si tothom té valors líquids, no ens passarà res als europeus. Perquè ja no parlo de Catalunya, ja parlo d'Europa, no? Home, jo dic, els xinesos tenen valors líquids, faig una petita digressió perquè ho he dit abans, això, dispensin. Vull dir, vostès rebobinin. Els xinesos tenen valors líquids? No. Molt bé. Els hindús tenen valors líquids? No. Els xinesos creuen en alguna cosa? Creuen. Els musulmans creuen, creuen massa, però tenen valors líquids o tenen valors sòlids? Bons o dolents? No ho sé. Tenen valors líquids o valors sòlids? Tenen valors sòlids. Els brasilers, dic els brasilers perquè és una de les grans potències econòmiques emergents, tenen valors líquids? No. Tenen altres problemes, els brasilers, però valors líquids no. Els brasilers amb el Brasil hi creuen. I amb la que pugui ser una política, diguem-ne, de progrés social, tal com la porta l'actual govern brasiler, doncs hi creuen. No relativitzen. I els nord-americans tenen valors líquids o tenen valors sòlids? Tenen valors sòlids. Poden agradar-nos o no? Tots. L'Obama també. Després de les últimes eleccions, les últimes eleccions que han guanyat els republicans, un personatge que és molt valorat i de tant en tant se'n parla aquí a Catalunya, a Espanya, sobretot en parlen els sectors socialistes, que es diu Lakoff, va fer una sèrie d'articles dient als demòcrates, escoltin, vostès, una de les coses per les quals han perdut les últimes eleccions és perquè han fet una mica de brometa sobre els valors americans. No hi tornen a fer això, Primer perquè no en tenen necessitat, perquè els valors americans formen part del cos de doctrina, del cos de sentiment, com se'n diu d'això, del codi genètic del Partit Demòcrata. També. No cal que hi renunciïn, perquè volen ser moderns. No cal que es pensin que a base de l'últim excentricitat, és a dir, que podem portar l'últim artista de Hollywood que hagi fet més excentricitats guanyaran. Perquè el poble americà no valora tant com això l'última excentricitat de Hollywood. Això deia el Lakoff. Tornin a recuperar, diu, home, no cal que es llegeixin la Bíblia, que la recitin de memòria, però tornin a recuperar aquests valors bàsics americans, entre els quals un d'ells és el religiós, l'altre és el patriotisme, l'altre és el sentit de la responsabilitat personal. Això són valors bàsics americans, ja des del començament. És a dir, però jo és que si no estan perduts, no? Si no, no es pensin només que han perdut per casualitat o perquè potser a Florida hi ha una mica de trampa, no sé, potser sí, però de fet vostès van equivocats quan rebutgen tot això. I els americans això ho han rectificat. Perdó, els demòcrates. No s'han après la Bíblia de memòria, però bé, han recuperat el sentit de país, els valors religiosos. Home, el discurs de l'Obama, els discursos tenen un ressò del Luther King en la forma, els discursos aquests tan excel·lents moltes vegades dels predicadors negres, però no només en la forma, sinó també en l'exhibició del que són uns valors. Aquí això, com que hi ha, diguem-ne, una actitud molt acrítica i respecte a la política americana i respecte a el que representa Nord-Amèrica i una gran il·lusió veure molta gent que se'n vagi al buix i tal, això no es mira, però és així. I ara li diré una altra cosa. Per exemple, l'altre dia discutint amb un sobre això em deien, és que ara amb l'Obama retornem al Kennedy. Sí senyor, retornem al Kennedy. I per tant tot és més relatiu. Sí, tot és més relatiu. No és veritat. El Kennedy no en tenia res de relativista, no en tenia res de valor líquid.
Res! Si vostès un dia van a Washington, facin el següent. Es situen al Capitol, ja que hi ha l'estàtua de l'Abraham Lincoln, i se'n van a peu fins a l'altra banda del Potomac i van a parar al cementiri d'Arlington. Trobaran barrejats demòcrates i republicans. No oblidin que Lincoln, en figura mítica, era republicà. Això la gent d'aquí no ho sol saber. Era republicà, no era demòcrata. Trobaran el Lincoln, trobaran el Washington, trobaran el Jefferson, trobaran el Smithsonian Institute, que és el Museu d'Història, per entendre's, dels Estats Units, tota l'epopeia americana, tota la mentalitat americana, tota l'aventura americana, tota l'ambició americana. I finalment arriben a Arlington, que és el cementiri dels morts a la guerra dels Estats Units. A guerres, els americans tenen més morts que a Arlington, però ja n'hi ha uns quants milers. I finalment vostès vagin a veure on hi ha la tomba del Kennedy. I aleshores mirin què hi ha a la tomba del Kennedy. I vagin, sobretot que hi vagin tots aquests partidaris dels valors líquids i tots aquests que es pensen que no tenir valors és un gran progrés i tots els que pensen que tot és relatiu i que no val la pena distar-se en defensar cap res d'una manera especialment diguem-ne difícil. Aquí vagin. I allà hi ha 5 frases. A la tomba del Kennedy hi ha 5 frases. I primera, parla de que nosaltres, ell i la seva generació, la seva feina és passar la torxa del que és la història dels Estats Units, la continuïtat dels Estats Units. I quan tu vols defensar la continuïtat d'alguna cosa és qui creus. La continuïtat és tot el contrari de lo líquid. I em dic, com Bauman diu que lo líquid fa que les coses siguin discontínues, que no tinguin durada, que els contractes només valguin d'avui fins que se surt de casa del notari, prou. La continuïtat és exactament el contrari d'això. Passar la torxa, primera frase. La segona, ens correspon carregar-nos allò que ell diu de burden, en anglès, la càrrega. Quina càrrega? La càrrega de la responsabilitat. Un polític en tant que polític i un president en tant que president, però l'últim regidor de l'últim poble de Catalunya o de l'últim poble de Massachusetts, o bé qualsevol, no cal que sigui un polític, doncs un personatge del món econòmic, del món social, del món intel·lectual, del món del treball, del món sindical, assumeix una càrrega, és a dir, la responsabilitat, que no té res de líquid, la responsabilitat. La responsabilitat és feixuga. Això no és feixuc, però una cosa consistent, sòlida, és feixuga. I un país no va endavant si no està disposat ell, o almenys sectors prou importants d'aquest país, d'assumir la càrrega feixuga de la responsabilitat, de burden, que diu ell. La càrrega de la responsabilitat, de la que toqui, de govern o d'oposició política, social, cultural, petita, grossa, la responsabilitat de servir on toqui. On he d'anar a servir jo? Allà. I això lliga amb una altra cosa, no? Que no té res a veure amb els valors líquids. Els valors líquids avui són dominants, d'acord. Només que si no hi sabem reaccionar, anem a la decadència més absoluta. Perquè, esclar, abans ho parlàvem quan parlàvem d'en Benet, no? Tot compromís comporta risc. Si nosaltres no som capaços com a país d'assumir el sentit fort, noble per altra banda, en molts aspectes agraït, però difícil, de la responsabilitat individual i col·lectiva, no anirem bé.
Serem molt moderns, postmoderns, repostmoderns, recontrapostmoderns, tot el que vulguin. Els diaris parlaven bé de nosaltres, però el país se'n va a la decadència. I nosaltres, personalment, tampoc no podrem sentir-nos orgullosos del que hem fet, personalment. Tercera frase. Acollir el repte Kennedy, Però és que l'Obama diu tothom, ara tornarem al Kennedy. Sí que tornem al Kennedy, afortunadament tornem al Kennedy. Però el Kennedy és això, El Kennedy no és només la Jacqueline, doncs, amb models de París. Guapa i esplèndida, no és només això, Kennedy és això. I és el seu assassinat, per cert. I diu, la tercera frase, hem d'acollir aquest repte amb alegria. I jo aleshores recordava aquell vers de l'Espriu que parla de quin gran honor. Quin gran honor que en un moment determinat et toqui dintre del conjunt de les generacions, doncs et toqui en un moment determinat assumir una responsabilitat. Quin gran honor, quina alegria. Quarta cosa, bé, la quarta és aquella que tots coneixeu. Americans, no demaneu a Amèrica què pot fer per vosaltres, pregunteu-vos què podeu fer vosaltres per Amèrica. De líquid res, això, De líquid res. I per altra banda que bonic, perquè si hi ha una expressió de solidaritat, aquesta paraula que s'utilitza cada vegada més hipòcritament, que jo ja tinc, a veure si un dia aconsegueixo finalment no parlar-ne mai de solidaritat, perquè que em fa vergonya, perquè és dispenseu-ho, un petit incís. Ahir, aquí la solidaritat, com va dir un dia en Bono, solo hay que practicarla con los bienes ajenos. Bé, i com això, tant com vulgueu. I altres frases us podria dir, no? Ho practiquen, a més. Però, per no parlar d'Espanya, ahir Irlanda va votar no. Irlanda és el país que s'ha beneficiat més de la Unió Europea. Bé, ells ho han fet molt bé, ho han fet molt bé. Xapó, molt bé. Però sense la Unió Europea no hauria pogut fer el que han fet. Això s'ha beneficiat més, en termes relatius, en termes absoluts, dels últims 10 anys és Espanya, però és que Espanya és més gran, no? Espanya també se'n podria parlar una mica en aquests mateixos termes, però Irlanda, no? Ha votat que no. Per molts motius. Això el referèndum té de mal que sempre suma nos diferents. Si han votat que no uns pagesos perquè tenen por de no sé quin producte, diguem-ne, italià, posem per cas, o no sé què. Han votat que no uns altres perquè tenen, doncs, els hi queden, diguem-ne, records de l'època de la seva guerra d'independència. Han votat que no alguns perquè el sector molt catòlic irlandès els hi fa por la tendència europea a una visió molt, diguem-ne, laxa, o en tot cas molt permissiva des del punt de vista de divorci o d'avortament, i han votat que no. Un dels grans arguments diu, no, ja està bé que la Unió Europea ens hagi ajudat a fer la carretera, exactament aquesta és l'expressió, de Dublín a Galway. Però per què nosaltres hem d'ajudar a fer carreteres a Letònia i Lituània? Bé, això no sé per què us ho dic, perquè no venia a tomb, però és que, esclar, és perquè bé, no sé per què ha vingut. Ha sortit la paraula solidaritat, que em posa negre, perquè sé fins a quin punt és hipòcrita, i llavors he dit això, oblideu, fora. Tornem al Kennedy, no? Tornem al Kennedy. Americans, no demaneu a Amèrica què pot fer per vosaltres, pregunteu-vos què podeu fer vosaltres per Amèrica. Jo deia, quina expressió més bonica de solidaritat, aquí ha vingut que he sortit he descarrilat, sí. Quina cada més bonica de solidaritat, de la de debò, de voluntat de servei al país, a la gent del país, i quina expressió més bonica de patriotisme. Patriotisme, paraula nefanda, paraula ridícula. No, escolti, ridícula per gent com nosaltres que no sabem on anem. Però pels americans no és ridícula la paraula patriotisme. Pels xinesos no és ridícula la paraula patriotisme.
no és ridícula. Pels brasilers no és ridícula. Pels russos no ho sé com n'hi ha aquests, no ho sé. Però pels europeus, per nosaltres, i per nosaltres també, queda patriotisme, Quin llenguatge més antic. Bé, però és que sense estimació del propi país, un país no va endavant. Valor sòlid el patriotisme, sí senyor, però sense aquest valor el país no va endavant. I aleshores, al final de tot, ja l'última frase del Kennedy ja és, diu, parla de l'energia, de la fe, de la devotion, que diu ell, no? Que portem aquest afany, aquest endeavor, que vol dir afany. Això donarà esplendor al nostre país. Escoltin, tots els que consideren que és de bon to parlar del Kennedy, el Kennedy parlava així. No deia tant li va, tant li ve, tant li fa, una mica d'aquí, una mica d'allà, ja ho veurem. No, parlava així. I l'Obama també. I el McCain també, aquest és un altre cas, però ara no hi entrem amb el McCain. No, diré una cosa des del McCain. Però l'Obama, que és una mica ara d'aquests moments, diguem-ne, l'icona a Catalunya, diu, tornarem al Kennedy. Bé, tornarem a això. Devotion, la nostra devoció, que vol dir devoció o també vol dir lleialtat, en anglès. I amb això es pot fer un gran país. Amb aquests valors es pot fer un gran país. I finalment el Kennedy acabava amb una frase molt bonica. I tot això a canvi de què? Deia, de res, de fet, deia, ho farem amb una bona consciència, amb una bona consciència com a única recompensa segura i amb la història com a jutge final dels nostres actes. Bé, doncs això és el que... Això, a votar l'Obama, tothom, ei, què vol dir això? No que vol dir, tant s'abandona i ara trobem el Bush, no, vol dir això. I si el McCain té alguna possibilitat de guanyar, que lògicament no, sembla que no hauria de guanyar, però té alguna possibilitat, és perquè ell personalment representa molt això. Posaré una anècdota del McCain només, una. Si veieu com va això, no? Això dels valors. Va a la guerra del Vietnam. Ell és fill d'una família tradicional, antiga, americana, que havia tingut un pare que era un alt comandament de l'Armada americana i un avi que havia sigut el mirall de la flota americana. O sigui, és un personatge de l'establishment americà, no? Molt bé. Va a la guerra del Vietnam. Si està 2 anys o no sé quan. Fan presoner. L'envien en un camp de concentració els vietnamites. Molt dur, molt cruel. El torturen, molt bé. Però al cap d'un temps s'adonen que aquell no és un presoner qualsevol. El que sigui en un moment que hi havia mitges negociacions amb els americans, diuen, escolti, aquí veurem uns quantes paraules. El McCain, el fill i el net d'aquell gran personatge de la història americana, no? I el McCain, que l'havien torturat, li diuen, escolta, tu, cap a Amèrica. Diu, no, mentre es quedin tots aquests aquí dintre, que són els meus companys de combat, jo aquí. Home, no, jo aquí. No que tornaran a torturar, jo aquí. I es va quedar fins al final de la guerra. Per això podria guanyar. Però clar, darrere d'un home que fa això hi ha algun valor, oi? No líquid. No líquid. No així, diguem-ne, de pa sucat amb oli, no? Bé, escolteu, jo ara podria continuar i, de fet, començar a parlar de valors, perquè fins ara no sé ben bé de què us he parlat. Però aquí no hem d'acabar. Som lliures. No som lliures, no vinguis amb romanços. Aquí no hem d'acabar. No ho sé perquè tinc el mòbil apagat i no sé quina hora és. D'aquí no hem d'acabar. També podran anar dimarts, que hem començat a les 10. Els aplaudiments suposo que volen dir que plegui. O que continuï, no ho sé, jo no ho sé, oi? Bé, escolteu una cosa. Durem els 5 minuts. Quedi clar que no he fet la conferència que havia de fer. Ja tornaré un altre dia, si voleu. Si quedeu amb ànims de tornar-me a escoltar, Escolteu.
hi ha un valor bàsic que hauríem de, a la nostra societat catalana l'hauríem de situar en el centre de les nostres preocupacions, no? Que és el sentit de responsabilitat. Tant de tipus individual com d'ordre col·lectiu. I amb el sentit de responsabilitat hi va lligat la nostra relació amb els altres. Els altres, que pot ser molt individual, la meva dona, el meu amic, etc., en se li cru, o bé la societat, evidentment, no? I aquest és un punt en el qual nosaltres avui anem fluixos. Perquè aquí a Catalunya, una mica a tota Europa, val a dir-ho, s'ha introduït una cosa, segurament no n'heu sentit de parlar, almenys jo n'he parlat moltes vegades, no sé si n'he parlat una vegada aquí a Mataró, però que és allò que en diem la moral de la desvinculació. La moral de la desvinculació consisteix en no sentir-se vinculat més que a sentir-se només vinculat a la pròpia realització. I això, sentir-se vinculat a la pròpia realització, és un fet positiu. És un fet positiu, perquè és allò que a vegades algú diu, no, és que jo em vull realitzar. Això és un fet positiu. Però si només ens sentim realitzats, vinculats a la pròpia realització, aleshores això esdevé finalment negatiu. Inclús per tu mateix, perquè l'home ha de tenir, té una dimensió social. I perquè està cridat a dur a terme una acció de caràcter col·lectiu, a sentir-se responsable d'un mateix, la meva realització, però també la realització dels altres, no? Això, jo diria que en el que podríem dir la cultura, segurament la cultura universal, però en la cultura judeocristiana això ve des del primer moment, no? I em sembla que ha estat bo que fos així. Jo diria que en la cultura musulmana, que en realitat té en tronc amb la cultura judaica també hi és aquesta preocupació. En altres cultures no ho sé. En què consisteix això d'entrada? Vull dir, la Bíblia, com comença la Bíblia? La Bíblia comença amb que Jehovà, comença amb Adam i Eva, però després d'Adam i Eva, què passa? Passa, ara, escolteu, doneu el valor que vulgueu a la Bíblia, però té un gran valor en un sentit, no? Ha configurat la nostra mentalitat. I altres coses també, però això d'una manera molt important. I llavors la Bíblia comença així, diu, Jehovà li diu a Caïm, escolta, on és el teu germà? Què se n'ha fet del teu germà? Què has fet amb el teu germà? I Caïm, malhumorat, li diu, no ho sé, és que jo sóc responsable del meu germà? La Bíblia no diu què més diu Jehovà, però, de fet, per la pregunta ja sabem el que pensa Jehovà. I el que Jehovà diu, sí, tu ets responsable del teu germà. I això afortunadament, està al moll de l'os de la nostra mentalitat. Afortunadament. Tots som responsables dels altres, també, no? I desvincular-se d'això, deslligar-se d'això, té uns efectes molt negatius. Jo, com que no vull ara tampoc allargar-me, perquè em sembla que no correspon i abusaria de la vostra paciència, us recomano que llegiu algunes coses. Per exemple, hi ha un filòsof espanyol que es diu Marina, que té moltes coses sobre aquest tema de la desvinculació i del que ara també se'n diu la desincrustació, perquè clar, a la que et desvincules de l'altre també finalment et desincrustes de la societat. I aleshores això acaba amb un gran individualisme, amb una gran dispersió i amb una tremenda fragmentació de la societat. I no és bo que la societat sigui fragmentada, no és bo que la societat sigui, diguem-ne,
tancada d'una manera que pot arribar a ser totalitària, amb una versió única, sense llibertat per a la gent. No, però no és bo que la societat sigui fragmentada, que estigui dispersa, sigui esparsa, no? Que no tingui consistència. I bé, doncs jo voldria, ja que he explicat una sèrie de coses, us he explicat una sèrie de coses que no sé si tenen res a veure amb el que vosaltres esperàveu de la meva conferència, almenys aquesta de la responsabilitat us la voldria sí que us la voldria dir, no? Dues petites coses també per acabar, no? Ens falta a Catalunya, jo crec que anem curts d'un valor molt elemental, que és la seriositat. Nosaltres hem fet coses, col·lectivament parlant, que no han estat serioses. En el terreny polític, en el terreny, jo diria que intel·lectual, en el terreny dels valors, aquesta broma sobre els valors. Això no és seriós. Jo vaig enviar, si llegiu això, aquell article sobre Mondragón, no? Bueno, jo quan comparo l'actitud, per exemple, em van demanar un article perquè el número 50, no? Jo vaig explicar una anècdota meva quan vaig visitar la cooperativa de Mondragón, fa molts anys, a l'època d'en Franco encara, no? Amb cooperativistes d'aquí, anem a Mondragón perquè ja sí que... Jo va molt bé, vaig anar a Mondragón i vaig quedar molt impressionat, i escolteu, molt bé, mira, han comprat Capravo ara. I tornar em deien aquests cooperativistes d'aquí, que d'aquí n'hi ha tot, perquè n'hi ha que ho fan molt bé, n'hi ha que ho fan molt bé, però un Mondragón no l'hem fet, perquè per fer Mondragón es necessita seriositat. No necessita estar al dia de l'últim llibre que ha sortit. No necessita estar al llibre de l'última moda. No necessita ser simpàtic als mitjans de comunicació. Es necessita perquè no t'arruïnin, però no pas per fer-ne cas del que diuen. No es necessita, jo recordo que li deia a don José María, perquè Mondragón, per cert, sigui de passada, és una cosa molt fortament aleshores i ara, diguem-ne, d'inspiració cristiana, i aquest era un capellà, que és el que vaig a dir, escolti, però vostè ha llegit això? Escolti, no, jo he llegit això, però ja no vull llegir gaires coses més, perquè, escolti, finalment, si faig cas de tot això que em diuen gent de laboratori, que evidentment després tothom ho aplaudeix, sí, però jo no faré Mondragón, Jo em diuen alguns que no soc prou modern. No, és que no em vull ser prou modern, perquè si per ser prou modern he d'empassar-me tot això que m'expliquen, estava en un moment de la gran, diguem-ne, de la gran eufòria, diguem-ne, eufòria radical en tots sentits, no faré Mondragón. Això, per tant, seriositat. Nosaltres ens ha fallat tant de seriositat. Ara, últimament, jo crec que ens ha faltat una mica, no?